Dijous passat, Sílvia Soler va presentar la seva nova novel·la a la llibreria i papereria El Compàs de Cardedeu. Un any i mig és una història arrelada a l'actualitat, una història d'una família normal amb les seves particularitats que s'enfrontarà als problemes del dia a dia en el context de crisi actual. Aquesta novel·la parla d'una família de Badalona que són un matrimoni prejubilat, acabat de prejubilar, i quatre fills adults ja, no?, amb edat de treballar, que els enxampem en un moment d'un cert estrès, d'una situació una mica crítica, perquè els pares s'han hagut de prejubilar abans del que pensaven i els fills, els tres grans que tenen carrera i tenen un expedient acadèmic brillant, no han pogut trobar feina aquí, se n'han d'anar a treballar fora. I això doncs posa la família en un cert neguit, diguéssim, perquè són una família que estan acostumats a estar junts, a veure's molt, a comunicar-se molt, i ara hauran de fer-ho a través de la distància. I a més hauran de fer-ho tenint en compte que cadascun d'ells té motius per sentir-se una mica desenganyat. I ja després hi ha un quart fill, un quart germà, que és el més petit, que aquest ja ha crescut amb la crisi i, per tant, doncs, té el desànim incorporat, diguéssim, i ni ha estudiat, ni pensa fer-ho i es dedica a fer surf tot el dia. I una mica és aquesta suma de desenganys, doncs, com repercuteix els uns amb els altres i com se n'acaben sortint. Durant la presentació, l'escriptora ha explicat algunes anècdotes del procés de creació del llibre, com va sorgir la idea, qui és la família protagonista i com va modelar cadascun dels personatges, són algunes de les claus que Sílvia Soler va revelar al públic de Cardedeu. Eren les dues mares embarassades a la platja i l'última sigui la foto de les mares d'això. En forma de diàleg, els assistents van poder interactuar amb l'escriptora i tot i que hi havia gent que ja s'havia llegit un any i mig, no van voler desvelar cap detall a la resta. A dues setmanes de la Diada de Sant Jordi, Sílvia Soler té programada la presentació del llibre a diferents punts de Catalunya. El Compàs és el lloc a escollir l'escriptora per fer la seva primera parada. El llibre ha arrencat molt, molt, molt bé. Tan bé que estic molt contenta perquè em fa pensar que realment hi havia gent que esperava la novel·la, no?, i que l'ha anat a buscar. Ara ja la gent comença a llegir-la, és qüestió de veure si se la recomanen els uns i els altres. A mi les notícies que m'arriben són bones, la música que m'arriba és bona, per tant arribo a Sant Jordi amb moltes ganes i amb tot l'optimisme, però tampoc vull obsessionar-me amb aquella cosa dels rànquings i de ser tercera o de ser quarta, perquè és igual, es tracta que la novel·la agradi, que funcioni bé, que passem un bon Sant Jordi, tots plegats. Per aquells que no van poder conèixer Sílvia Soler en persona al Compàs, ho podran fer el 23 d'abril a Barcelona. L'escriptora estarà a la capital al llarg del dia firmant la seva nova novel·la Un any i mig. Li van preguntar el mateix que m'acabes de preguntar i ell va dir, home, si abans de començar sabés com s'acaba, per què hauria d'escriure-la? Exacte.